Bueno, bones parades de l'estadi Pepe Puigades, on acaba de finalitzar el vibrant partit entre el Benirredrà, se m'enreda la llengua i tot, el Benirredrà i l'Albalat. L'Albalat ha guanyat 4-3 després de remuntar 1-2-3 en 1:15 del segon temps. El partit ha anat 2-0, 2-3 i al final han remuntat 4-3, quan pareixia que no anava a fer res, però bé. Així tenen al central Àngel Valera, la pedra de Sollana, que és un balladari darrere. Avui potser no ha sigut el millor partit de la seva història, però a base de punt d'honor, bueno, hem pogut capgirar el marcador i la dinàmica del partit. Bueno, què t'ha paregut el partit, Àngel? Un partit un poc boig, no? Ens hem posat molt pront de 2-0. Jo crec que ens hem relaxat. I en esta categoria tan igualada, quan te relajes, estàs mort, no? 2 penaltis en els últims 5 minuts i després la primera jugada de la segona part ens remunten. Bueno, lo positivo es que el equipo va, creu, confiem en lo que diu el míster y ahí está, ¿no? 2 jugades aislades, però 2 golets, 4-3 i ara pensar en el Daimús, que si volem estar dalt és 3 més 3 més 3 hasta on puguem. Bueno, el partit se pot ficar de cara sense fer un partit massa brillant al principi. A la mitja hora del partit anem guanyant 2-0, ha sigut 2 xispats a l'Albalat, però no estem fent un bon partit. Jo en la retransmissió estava dient-ho, dic, no m'agrada l'Albalat. El Daimús no ha perdut la cara al partit, és un rival que competeix i això va molt bé. El mig centre d'ells se n'anava una vegada i una altra vegada, estan comentant-ho ara, i al final ens han remuntat, ens han empatat en el descompte 2 penaltis. Evitables, però penaltis. 2-2, i en el segon temps, al principi del segon temps, ens remunten 2-3. Sí, no. Els nostres jocs també han sigut, com t'he dit antes, més jugades aislades que altra cosa. Crec que són 2 equips que anem a estar dalt de la classificació. I ells tenien, crec que un jugador diferencial, no? Que era el seu capità, entrava molt per dins i que m'ho feia patir molt a mi a Piqueres. Per això crec que no han tingut un bon partit jo i Piqueres avui. Però bueno, crec que l'equip en el Copa contra la Manco competirem molt bé. Avui hem tornat a competir, al final no sé si n'hi ha 7 o 8 fitxatges, a lo millor 5 en el 11 titular. Portem 3 partits, pocs entrenaments. Lo important era sumar de 3, hem sumat de 3 i això costa de posar-los a tots. Sí, també ha sigut una setmana complicada amb la pluja, no he pogut entrenar, hem entrenat 2 ratets, no teníem ni el camp per entrenar, entrenàvem fora. Bueno. Per estar dalt n'hi va que treure el partit xixina i l'hem tret i ara seguir. Això ens marcarà en aquesta temporada, davant les dificultats, ens creixerem i superarem la dificultat que tinguem. Enhorabona, Àngel, per el partit. Gràcies. I la setmana que ve ens veiem en Daimús. Adéu.